Hola, què tal, com esteu? Benvinguts de nou al Targeta Taronja. Avui tenim quatre convidats que van competir al ral·li més dur del món, el Dakar. Un Dakar que enguany ha tingut diversos factors que l'han fet encara més difícil, si cap. Tot i això, en Gerard va quedar tercer, una excel·lentíssima posició, pujant al tercer esgraó del pòdium. Excel·lents resultats també d'en Marc Solà, que va quedar 29è, de la Rosa Romero, que va quedar 80è, i una llàstima, en Joan Font, que no va poder acabar el Dakar. A la quarta etapa va haver d'abandonar, però segur que ha tret una bona experiència, no? Anem a presentar ja en Joan, què tal? Hola, com estàs? Gràcies per venir, Marc. Hola, bon dia. Merci per estar aquí, Gerard, Rosa. Hola. Moltíssimes gràcies a tots quatre. Gerard, un Dakar difícil, però en Gerard Ferrés va ser més fort que tots i va quedar tercer. No, no, més forts que tots no, només faltaria, però ostres, sí que després de 10 anys molt complicats, ostres, per fi un bon resultat. Podem amb un Dakar que ha sigut atípic, no? Atípic, i també ens ha afavorit amb el tema de la navegació, que ha tornat una mica als seus orígens i crec que ha fet doncs, que les motos poder no es notessin tant i que entrés més a aspectes com a la navegació i poder, jo crec que també el ser regular etapa a etapa, la moto ha funcionat molt bé, l'equip, tots ens hem ajudat molt entre tots els companys i ostres, realment content, no? De final acabar en aquest podi. Dakar més autèntic, doncs. Sí, més autèntic, sapiguem des de que és a Sud-amèrica, no? De que al final tampoc et trobaràs el que et trobaves a l'Àfrica, però independentment d'això, doncs, ens ha agradat més poder per aquest aspecte de tenir que prendre decisions, de no tenir molt clar les notes, d'anar amb aquella incertesa que fa de que tallis gas, que els altres tallin, i que feia doncs, que les classificacions es anessin alternant i ens trobéssim pilots de cara i, bueno, i això doncs, crec que ha sigut bo per nosaltres també, pels pilots i també per la gent que ha seguit la carrera. Per l'espectacle, no? En general, Rosa, tu que portes també bastants Dakars, estàs d'acord en aquest aspecte? A mi personalment m'agrada més. A mi les etapes que són d'anar recta i de donar gas i de córrer, a mi em fan una mica de por i realment quan hi ha navegació, quan el que diu el Gerard, la gent espera, troba gent de cara, llavors jo crec que per tots és molt millor, no? Perquè tampoc ja no és el que és més ràpid, sinó una mica el que és més complet amb tots els aspectes. Més de 4.000 quilòmetres he llegit d'especial en tot el Dakar i Gerard, vas quedar tercer a 48 segons només de diferència del quart. Sí, molt just, ostres, eh? Sí. No, tots plegats, hi havia el Sandra que ens portava mitja hora, però el segon el vam tenir 3 minuts, el Joan Barrera també estava a 5 minuts, crec, Paulo també, vull dir, va ser tot molt, molt emocionant, sabíem de que fins l'últim dia podia passar el que va passar que anéssim per bé, podíem acabar tercer segons, però també érem conscients de que podíem acabar el 5 al 6, per sort les últimes dues etapes les vam fer molt bé i al final doncs vam poder aconseguir el podi, però és veritat, molt, molt, molt a prop, i amb l'Adrià em van bé, la veritat és una gran lluita amb un gran pilot on realment és això, vam tenir que donar el màxim, no? Van Beveren, que va tenir una penalització d'un minut, no sé si a la penúltima etapa, crec. Sí, a la penúltima, sí. Si no hi hagués estat aquesta penalització, haguessis perdut el pòdium per 12 segons. Sí, sí, per suposat. Clar, al final això entra, les penalitzacions no és que sigui una cosa típica, cada de cara en tenim tots els pilots, és molt fàcil tenir la penalització pel tema de les frenades en els radars, i això entra a la carrera i bueno, hi hem de conviure amb això, no? Però cada any realment és difícil el no penalitzar, no? Marc, has quedat en 29a posició, millorant la posició de l'any passat. Tot i així, no estaves gaire satisfet, semblava, a l'arribada... No, la veritat, molt satisfet, vull dir, el gran objectiu era acabar, és el que hem fet. Molt satisfets, l'únic que, bueno, vam lluitar, hem millorat la posició de l'any passat. Marxem molt positius, perquè ens vam notar molt més còmodes amb la moto, tema navegació, tema ritme i això. Però, bueno, sempre vols estar més endavant, però vull dir, són coses de la cursa, ha anat com ha anat. I la veritat, això, vull dir, molt content per haver acabat i el resultat que he fet, i això em dona més força per buscar alguna cosa i l'any que ve poder estar lluitant més endavant. Quins problemes vas patir a les últimes etapes? Bueno, com tot, l'última etapa, la penúltima etapa va ser un problema que va ser, bueno, va entrar una branca per radiador, me'l va fordar, la marxa sense aigua, vaig intentar arreglar com vaig poder, sort d'algun company que m'ha de donar alguna pasta per posar, en Dani Oliveres, en Cristian Espanya, i sort em vaig tenir així una mica d'ells. Després vaig anar agafant un ritme molt més fluix del que podia anar a acabar. Vull dir, ho tenia clar que vull dir, si volia apretar podia abandonar el Dakar per problemes d'aigua que la moto digués prou. I em va costar molt decidir això, però així, si volia acabar el Dakar havia de fluixar el ritme, vam fer, vam acabar, vull dir, molt contents de l'aventura. És una cosa que no agrada, no? Els pilots, això de fluixar gas,
almenys quan saps que pots donar més de tu. No, la veritat que no, i a part que era una especial, vull dir, els últims dies, sempre vols intentar apretar, a veure si pots, ja que ens jugàvem una mica la categoria de marató, que estava allà, una etapa a més molt endurera, bueno, molt més camins així més tècnics i això, que per la meva part, amb la moto que tinc i això, és el que em favoreix més, però bueno, vull dir, és el que hi ha, coses que passen de la cursa, passa a mi un dia, passa a l'altre el següent dia, em va tocar a mi aquest dia, doncs va tocar afluixar i pensar només en acabar el Dakar i arribar a meta. Joan, què tal? Bé, molt bé. Vas durar quatre etapes amb un cotxe que era potser un experiment que al final no va acabar de sortir del tot bé. Bueno, a veure, jo com a pilot de ral·lis, com a debutant en aquesta carrera tan màgica i tan somiada que tenim els pilots d'automobilisme, que és el Dakar, la veritat és que s'ha preparat en pocs mesos, això va començar a finals de juliol a la Baja Aragón, estrenant un buggy, un side-by-side dels de Yamaha, i el projecte va ser, bueno, molt innovador a la Baja Aragón, un molt bon resultat, la carrera que correm aquí a Espanya cada any, i va passar l'agost, i a setembre, octubre, novembre, en aquests tres mesos es va preparar el Dakar, no? La veritat és que preparar-ho en tres mesos, un projecte nou, amb un cotxe nou, i bueno, tots fa que les coses doncs, no es provin com s'han de provar i bueno, molt content per l'experiència, super il·lusionat per poder intentar tornar un altre any, però sí, és cert que jo, pel que he vist, s'ha de preparar d'un any per l'altre, però res a dir, contentíssim de l'experiència viscuda i penso que, ostres, és una carrera memorable, no? Perquè jo com a debutant, com t'he dit, m'ha marcat molt fort i he après moltíssim amb les etapes que vaig poder córrer i bueno, hem tingut més que tot problemes de joventut, eh? No és que ningú hagi fallat tècnicament ni professionalment amb res, l'equip ha anat perfecte, però que la joventut d'un cotxe, d'un prototip, la primera vegada que va la carrera més dura del món, doncs té aquestes coses, no? Es pretén seguir amb aquest projecte, però? A veure, jo crec que es pretén seguir, és d'hora encara per parlar, perquè les dates que estem tot l'equip i els cotxes i tot encara està al mar, però en principi tenim ara 8 o 9 mesos per treballar, per preparar si s'hi pot tornar, i en aquests moments jo no puc comentar, sinó que no puc decidir, espero que en els pròxims mesos se sàpiga, però en cas que hi poguéssim tornar m'agradaria, i a tot l'equip ens agradaria preparar-ho amb més antelació i amb molts més testos i bueno, com s'ha de fer, no? Clar, per anar més ben preparat. Rosa, vuitantena a la classificació general, unes posicions més endarrerida que l'any passat, però molt contenta, no? Igual, perquè sí. Me'n recordo la prèvia que deies que tenies com molt respecte a la moto nova, una moto diferent per tu, i tot i així ja has pogut acabar. Sí, realment era una mica un hàndicap, no? Per mi aquest any, aquest Dakar amb la moto grossa. La veritat és que ho vaig trobar una mica més fàcil del que jo em pensava, anava tan espantada que al final veia pues, que realment la moto en molts llocs m'ajudava moltíssim, sobretot amb les pistes ràpides, amb la moto d'enduro és molt més inestable, t'has d'agafar molt més fort i acabes molt més cansat, hi havia llocs que la moto m'ajudava molt. I quan arribàvem a un lloc difícil havia de mirar molt bé on em ficava abans de ficar-m'hi, perquè realment si se'm caia la moto pues, em costava molt aixecar-la, no? Però bueno, no ha estat fàcil. T'ha passat això de que caiguessis i aixecar la moto més d'una vegada en alguna sí, etapa? Sí, m'ha passat, i el problema és que vaig tenir dos dies problemes mecànics bastant greus que em vaig quedar l'última de tota la carrera, no? Llavors això feia que amb el grup de pilots que jo rodava eren pilots que anaven al límit, però més del límit, no? I llavors si en un moment donat jo em queia i els demanava ajuda, és que realment no paraven perquè no podien, o sigui, no és que no et vulguin ajudar, és que realment allà tothom va com pot. I bueno, una mica una llàstima, no? Però bueno, jo el fet era acabar i tant m'era la 80 com la 100, el que volia era estar al final i ho vaig aconseguir, o sigui que molt contenta. I un altre hàndicap, que em sembla, si no vaig equivocat, va ser només a la segona etapa, és que el teu motxiller, no, com es diu, sí, Antonio Ramos, es va retirar. Sí, realment va ser una pena, perquè a part va ser una avaria que és la més difícil de trobar, que és un fil tallat. O sigui, clar, tu et poses a arreglar la moto, doncs vas canviant peces i al final doncs un fil és l'últim que t'imagines, no? Ell va intentar reparar per tots els mitjans, però va arribar un moment que era inviable seguir, no? I bueno, pues a partir d'aquí pues, a seguir com podia. Me'n recordo una anècdota que ens va explicar en Xevi Pons quan va estar aquí després del Dakar, que té relació amb tu, Gerard, sí. Que diu que anava, abans de que tingués l'accident, anava tan concentrat i va veure un noi
de vermell que li donava ànims i que es pensava que era en Gerard. I sí, que ben preocupat, diu, ostres, no sé què, i després va tenir l'accident i que el primer que va fer, després d'acabar l'etapa, que va ser tan llarga per ell, va ser dir, vaig trucar en Gerard, perquè clar, estava espantat, que no podia ser, no sé què. Sí, sí, ho recordo. Estava preocupat per això. Sí, bueno, l'amistat, no, que tenim, doncs, i això, el veure una moto vermella, però la veritat és d'això, que té molt mèrit el que ha fet la Rosa, perquè pensa que al final, sense un motxiller, sí que al final pues, algú l'ajudava, però no et pensis, ho ha fet tot ella, i amb aquesta moto, amb una moto rally, que pesa molt més, té molt mèrit. Eren moltes els dies amb els que els companys dèiem, hòstia, la Rosa avui és impossible, no? Ens l'estimem molt, però sabem de la dificultat que té allò i el que pesava la moto, i ho aconseguia, vull dir que el que ha fet aquest any té molt mèrit, sí, sí. Què us ha semblat el Dakar, en línies generals? Jo personalment, comparat amb l'any passat, que va ser el meu primer any, a mi m'agrada molt més, vull dir, més navegació, més complicat, així de trobar els waypoints, aquests, sobretot aquests nous que no s'obria la fletxa, i per mi personalment m'agrada més així, vull dir, l'any passat em vaig trobar-ho un pèl que faltava navegació, molt ràpid, i així aquest any amb aquest tipus de navegació que ens ajudava, que ens frenava la velocitat, i era més distret, vull dir, més l'aventura, vull dir, era allò que un es perdia, podia recuperar el temps que havies perdut un dia l'any demà, per la meva part molt millor, i espero que vagi seguint per aquest camí. En Joan, com l'ha vist? Bueno, jo, a nivell de competició. Com a debutant, a mi m'ha agradat molt el que és la navegació. Tu pensa que nosaltres anem amb un buggy, anem a darrere els cotxes, i bueno, la navegació anava molt per fora pista, les etapes que vaig poder fer, pel mig dels cactus, pel mig de la fauna, no? I realment vaig descobrir una cosa que no l'havia tastat mai. Per sort porto un copilot que l'ha fet 7 anys amb molta professionalitat i amb moltes bones maneres, però, ostres, vaig veure que era realment molt dur i que pots perdre moltíssim volent guanyar una curva, no? Llavors, bueno, penso que és molt complet, és molt dur, i també el hàndicap que teníem nosaltres és que sortíem davant dels camions bons, del De Roy, etc, etc, i ens atrapaven als 60 o 70 quilòmetres de l'especial, i bueno, és un espectacle, no?, quan et barreges amb els camions. Yeah. I bueno, passes al mig d'ells, et toca el sentinel i bueno, no saps què està passant i sents un terratrèmol i arriben ells, eh? I bueno, quan t'adaganten els camions de carreres, els punters, és realment espectacular. I bueno, he descobert una cosa que m'ha agradat molt. Una de les pors que tenia era que el teu cotxe no té vidre, sí, i que quan t'avancen els camions et poden entrar, sí, pedres. Bueno, t'ha passat alguna cosa així o no? Sí. És realment espectacular perquè va ser dintre lligat i clar, quan sents el sentinel, o no només això, sinó quan està plovent molt fort, que vam fer tota una etapa plovent, clar, tu quedes completament amarat d'aigua, completament moll, les 10 hores que estàs pilotant allà, i bueno, això fa que els de les motos també ho pateixen molt, però és diferent, es poden moure més, nosaltres anem assentats, completament molls, sense vidre, i realment és una aventura per descobrir, no? I quan t'adaganten els camions, el mateix, rocs a dintre, sorra... Vas conduint i vas tallant així, no? Una gallina. Sí, home, la veritat és que sí, tens tantes hores que a vegades passa algun ocell, i ho vam dir amb en Gavi, eh? Vam dir, cuidado que aquí no piquen el vidre els ocells, entren... Ojo, eh? Vull dir que anar amb buggy, anar amb un side by side és genial, i bueno, és una aventura molt maca per descobrir el que ho vulgui fer. Un altre, ha tret el tema de la pluja, una altra dificultat d'aquest de cara és la climatologia, que ha sigut molt difícil, no, suposo? Sí, la veritat és que en moto sobretot es pateix molt, sobretot si et plou en un lloc com Argentina, que les temperatures són altes, i així no passa res, perquè et mulles, no agafes fred, segueixes i ja està, no? Però realment quan estàs a Bolívia, que fa fred i et plou i et mulles, allà... ojo, que les coses es compliquen, eh? I vam passar ports a 4.000 i pico, 5.000 metres nevant, no plovent, no nevant, i ostres, tot això és amb moto és dur. Deia Gerard que en aquests trajectes... Cantes, allà cantes. Cantes, sí. És el que t'anava a dir. Sí. Has cantat molt aquest de cap, sí, perquè de temps n'has tingut. No, bé, tornes boig. Jo recordo ara una etapa que anàvem tots junts, que ens van agrupar, i que era aquella etapa que anàvem cap a La Paz, no sé si la d'abans, o l'1, no sé com es diu, i que ens va ploure durant quan? 200 quilòmetres, que anàvem darrere d'un cotxe, no es veia res, morts de freds, i és això, tornes boig. El tema de les motos, igual que ells també, perquè també la temperatura també la sentiu, és una bestia, és una animalada, és impossible poder disfrutar d'aquests enllaços amb aquestes temperatures, no? I realment el complicat, perquè en especial al final estàs concentrat, vas a donar el màxim i la temperatura
no la notes, però ostres, els enllaços en el que vas descansat, que has acabat de fer un esforç, la temperatura baixa 10 graus i es passa malament. Són enllaços llargs. Molt llargs, clar. Penseu que hi ha etapes que s'han anul·lat i ens han dit, bueno, va, us anul·lem especial, però feu 700 d'enllaç. Hòstia, molt bé, perfecte. Ros, tu vas fer un dia 1.000, no? El Ros va fer 1.000, també. Bueno, nosaltres també, ell un dia i nosaltres un altre. Explica-t'ho, Rosa, però, brutal. Sí, sí, clar, jo vaig arribar a les 8 del vespre al lloc on teòricament havíem d'arribar i allà em van dir, has de fer 300 més. I ostres, és una pista i has de tornar a pujar 4.500 metres. I llavors, clar, ens vaig dir, jo no vull ficar-me a les 10 de la nit aquí a 4.000 metres si em passa algú que em recull. Dic, no. I llavors ens van donar la possibilitat de dormir allà. El problema és que, clar, que aquests 300 quilòmetres els vaig haver de fer l'any demà junt amb els 700 i pico que ja hi havien. O sigui que va ser divertit. I això quanta estona trigues, més o menys, a fer tot això? Doncs vaig sortir a les 6 i pico del matí i devia arribar a les 7 de la tarda. Sí, sí, 13 hores, no? Que a part vaig sortir amb fred, amb les botes molles del dia abans, i vaig arribar a la calor, se'm van llegar els peus, però escaldats completament, que quan volia baixar la moto és que no podia ni caminar. Em vaig anar directe als metges que em fiquessin crema o alguna cosa, perquè és que no podia. Ostres. Aquestes coses, Marc, tu com ho has vist tot això? Sí, bueno, com ho has viscut? D'aventures n'he passat també moltes, sobretot amb el fred. I aquest any vaig tenir un dia que vaig passar molt malament de fred. Aquesta etapa que ha comentat en Gerard, que es va anul·lar, i vam fer quasi 200 i pico d'enllaç plovent. Hosti, vaig fer un fred terrible, vull dir, ho vaig passar fatal, i un cop vaig arribar al bivac vaig pensar, bueno, tindrà assistència. Per problemes que ells també els van tallar la carretera de les pluges i això, van arribar molt tard, i vam tenir que esperar unes 4 hores allà així molls, i bé, la veritat que vaig pensar moltes coses aquell dia. Va ser un dia, una etapa molt... Et vas recordar molta gent. Sí, aquell dia sí. Però bueno, és això, és per tothom aguantar i el dia següent és un altre. Sí, clar. Comentàvem també a la prèvia que aquest any ha estat el primer any que estàveu tant temps a tanta alçada, no? Si no recordo malament, una setmana, a més de 3.000 metres. Com ho heu viscut això? Com ha anat? Tant per la moto com per vosaltres? No, no sé aviam què diuen ells, però és que no ha passat res, hem estat tots bé. Sí, és a dir, jo recordo l'any passat que vaig tenir febres i molts mals de cap, i aquest any jo m'ha anat bé, i crec, veiem que parlin ells, però en general la gent s'ha trobat bé. No sé per què. No sé per què, perquè tu pots preparar bé, però això és imprevisible. És a dir, hem fet els entrenos tots correctes aquí amb el Martí, entrenant les càmeres hiperbàriques aquesta, però a vegades arribes allà i estàs fatal, i aquest any ens hem trobat bé, no? Jo el que he sentit a dir de la gent que fa muntanya és que una mica que el cos té memòria, no? I que llavors tu potser el primer cop que vas amb aquestes alçades, doncs potser sí que és una sensació nova, que el cos, el que deia el Gerard, que tens febre, que tens mal de cap, però suposo que un cop el teu cos ja sap el que és estar allà, suposo que a mesura que hi vas anant, clar, tot es va normalitzant. I jo, de fet, l'any passat també em vaig trobar malament, i aquest any el que sí que notes és que qualsevol esforç físic et costa el doble, perquè només pujar escales sí. I estàs allà bufant que et falta l'aire, però a part d'això no, res més. Problemes mecànics heu tingut per la tema alçada? Molt temps alçada, no. S'han comportat bé les motos? Bueno, Joan no pot dir el mateix. No, el que vam trobar és que inclús portàvem una sonda Landa que regulava molt l'oxigen i el motor, però el que vam trobar és molta falta de rendiment, no? En aquest cas, en el bugui de carreres que corria jo, molta falta de rendiment degut a tanta alçada, no? A tanta alçada. Pensa que l'entrada d'aire d'un cotxe és diferent que el d'una moto, i buguis no hi ha molt més pes, i el que és la mecànica pateix molt. Anem amb un motor de 1.000 centímetres cúbics, i sí que a l'altura vam notar que el cotxe, doncs, corria un 30% menys. Vull dir que ho vaig notar, és l'únic que vaig notar. Què és el que més t'ha sorprès d'aquest teu primer Dakar? Home, jo vaig viure 3 mesos abans amb una il·lusió desmesurada, no? Quan vaig veure que estava a la llista d'inscrits, per mi, jo he fet molts ral·lis del Mundial i porto 20 anys fent això, però, ostres, estava els 3 mesos abans i ja vivia en un núvol, no? I realment quan em vaig veure la sortida em vaig emocionar i, bueno, només puc dir que és el ral·li més dur del món, perquè jo amb ells sempre els he admirat molt i, ostres, han set els meus ídols sempre esperava els programes per veure'ls. I realment ara que ho he pogut viure en persona he vist la duresa que és i lo preparats i lo valents que són tots ells, no? Perquè és un exemple el que estan fent any darrere any, i és una carrera tremendament dura, perquè tu pensa que
fer cada dia 700-800 quilòmetres, 1.600, bueno, aquestes dia sí, dia també, mentalment i físicament has d'estar per sobre d'aquestes possibilitats i ja veus els resultats d'ells de cada any, no? Sí, sí. En els preparatius, sí. Molt diferents, no?, de tot el que havies viscut prèviament. Sí, els preparatius són diferents, ja et dic, ens ha fallat el que és el tema tècnic del cotxe, però bueno, són fallos de joventut, vull dir, problemes que se solucionaran bé, però que la preparació és completament específica per fer això, no? I mediàticament? Bueno, mediàticament és una carrera que el que és el màrqueting el porten molt bé, tant l'organitzador com en general tots vosaltres, però bueno, és una carrera que es fa també amb unes dates que són bones, que la gent està a casa, que no hi ha futbol, que és l'esport que la gent espera cada dia al vespre, no? El Dakar. Això de que no hi ha futbol no sé, perquè ara el futbol hi ha cada dia quasi de futbol. 15 dies de gener. Es fa pesat fins i tot, eh? Bueno, dic que és l'esport estrella en aquest país, no? El futbol, que a tots ens agrada molt, però que són aquells 15 dies del Dakar que tothom, inclús la gent que no és del món del motor, està pendent del Dakar, no? Sí, sí, això és veritat. I jo, doncs, bueno, estic molt agraït a tots ells, el que he après d'ells i el que he pogut compartir amb ells, no? Gerard, com vas viure l'última etapa? Perquè l'última etapa va ser molt emocionant. Sí. Vas fins i tot fer el mateix temps, vas guanyar l'etapa amb Van Beveren, que era el pilot que et podia treure la tercera posició. Clar, també quan estàs tan a prop, no, a una etapa d'allò, ostres, no mirar una altra cosa que donar el màxim, no, sapiguent que podia guanyar o podia perdre, no? I vam fer, jo crec que vam fer una bona elecció també, per exemple, amb el tema del pneumàtic, que vam ser poder els únics que vam muntar pneumàtic de motocross d'aquests 10 que estàvem i bueno, i ells també van jugar les seves cartes, l'Adrià va treure 30 quilos de la moto, no sé quants quilos, però la va deixar pelada, es va treure la visera, la van aprovar el dia anterior i tots vam fer la nostra estratègia, nosaltres també ens vam veure molt bé l'etapa, sabíem que era una etapa molt ràpida i que el pneumàtic segur que se'ns degradaria, però creiem que els 60 quilòmetres jo els havia provat aquest any a Saragossa i sabia que m'aguantaria. Llavors jo sabia dintre de mi que tenia un comodín, no?, que m'ajudaria, llavors els meus companys també, el Dani i l'Antonio es van parar en els radars per marcar-me el punt d'entrada i allà també recuperava 3 o 4 segons a cada radar i això et fa veure de que vas bé. Si llavors a sobre, en aquests punts que eren el 20 i el 40, els companys vam fer uns senyals que sabíem si anàvem o molt més ràpid jo, més de 10 segons, o igual, o menys, o molt pitjor. I quan vaig veure que em van fer així, que volia dir molt millor volia dir això, uns 15-20 segons, ostres, doncs també et dona d'allò i lluites per, no? Lluites per tot. Recordo en aquelles rectes que jo mateix m'ho deia, va Ferret i diu tot el gas del món perquè doncs, ja no era l'esforç meu, sinó l'esforç de molta gent i d'allò, i acabant arribant a meta sense saber si havia guanyat o no, que hi havia l'helicòpter gravant, aixecant les mans de felicitat perquè dius, tio, ho has donat tot, ho hem donat tot l'equip i tots, i això no ens ho treu ningú, ho haurem fet quarts, cinquens, no ho sé, però i això no es pagui. Llavors quan ens diuen doncs, que hem fet tercer, és una emoció molt gran, no, d'això, no sols de meva, sinó de tota la gent que ha estat aquests anys apoiant-me. No? El teu equip, com ho veu veure des de l'equip, com ho veu viure tota aquesta última etapa? Bueno, jo, clar, jo aquell dia sortíem per ordre invers, o sigui que és el primer dia que jo sortia abans dels bons i jo ja estava a l'arribada quan ells havien d'arribar, no? I llavors pues, estàvem allà només pendent de quan arribàvem, si no, i per les cares que vam veure quan estaven ells allà al final, pues, ja vam veure que havia anat bé i ja vam anar cap allà amb ells i, bueno, supercontents. A celebrar-ho, no? Sí. Gerard, creues la meta i què és el primer que et ve al cap? O qui? No ho sé, no em va vindre res al cap, em vaig fotre a plorar perquè sí, no vaig pensar res, és a dir, hi ha un moment que de cop et cauen les llàgrimes i no et pots aguantar i l'única cara d'allò és això, l'esforç que hem tingut els anys enrere en què se'ns han cremat motos, en què ens hem retirat, en els que ens hem fet mal, que molts anys en els que volia abandonar, no?, que volia plegar, no?, i retirar-me inclús del Dakar perquè no trobava l'equip, no?, i quan realment prens una decisió com la que vam prendre d'anar a Mimo Insa i que al final veus que això ha sortit bé, doncs una mica doncs, és tot això, no?
els teus companys t'han ajudat molt, no? Durant sí, la Rosa, la Rosa també. Hi va haver una etapa que ella també ens vam canviar les rodes i el fet de que la Rosa estigui dintre de l'equip, igual que ella pues, faci la seva carrera, pues, ens ha sigut superimportant. Ella ha contribuït molt també en aquest podi. Com et dic, en una etapa vam canviar la roda i és superimportant i és això, entre tots ens hem ajudat, no hem fet anar-nos malament en els altres, al contrari, ens alegrem molt cada un de nosaltres per tot el que fem, i igual que els mecànics, igual que tot, penso que la filosofia d'un equip és aquesta, no? El saber cuidar-nos entre tots, que no és fàcil, sí, sí. Perquè sempre quan estàs amb aquesta tensió és molt fàcil de que hi haguin problemes, però gràcies a Déu ha anat tot bé en aquest sentit. Com heu viscut des de fora aquesta tercera posició d'en Gerard? La veritat que molt bé, vull dir, m'haig alegrat molt, però vull dir, s'ho mereix de fa molt temps, vull dir, era el mínim que li podia passar, i de veure que tots estaven així, que havia fet una tercera posició molt lluitada, però la veritat que ha tingut que córrer molt per aconseguir això, vull dir, només ho sap ell el que s'ho ha entrenat, el que ha patit, això, vull dir, és la millor satisfacció que vaig tindre veure el que havia aconseguit un pòdium, que fa molts anys que l'estava lluitant i ja li tocava que arribés perquè abans i tot se'l mereixia. I bueno, ara jo crec que es mereix que li donin bon material i que ha demostrat que pot estar allà davant, i espero que aquest any tingui això, un bon material i pugui estar el següent any lluitant per la victòria ja, perquè vull dir, no té gens lluny. Un bon material vol dir una moto oficial, suposo. Yeah. Com... Què et veus fent amb una moto oficial? No, és que és això, al final sembla que, hòstia, no, el Gerard ara fa una moto oficial i guanya. Queda primer, mira, no? Jo sé de que hi ha tios molt més ràpids, no? Hi ha el Joan Barrera, Toby Price i tots els que hem estat lluitant, no? Estem en un any en el que hi ha 30 pilots boníssims i sóc conscient també de les meves limitacions. El que tinc clar és de que quan va acabar ja vaig apuntar tot el que havia fet malament per millorar-ho, no? I sí que és veritat que per això, que amb l'aspecte tècnic, al final som una estructura privada, de que no tenim el pressupost que tenen els demés, que tenim moltes limitacions, però tenim moltes ganes per sobretot. I una moto lògicament ens ajudaria, i més, és a dir, jo al final si dius les coses perquè les sents, no? I aquest any, igual que el Marc ha vist com la recta una KTM estàndard li fotia 5 minuts amb no sé quan, doncs a mi el Toby Price i el Pablo González més de lo mateix, no? Llavors, doncs, bueno, si ja tens més, llavors dependràs de tu igualment, no? Perquè si tu fas una mala carrera, faràs el 30 i el 40 igual, eh? Però si tens una bona moto i fas les coses bé, tens aquella tranquil·litat com per, ostres, aquí dono gas, aquí freno, tens una gestió, vas més sobrat, aquest any ha tingut que sortir tot perfecte, tot anant al límit, i gràcies a Déu no he caigut, i ha anat tot bé, no? Però sé perfectament que és molt difícil tornar a fer un podi, doncs, amb les condicions en les que estem. Ha de passar tot el que ha passat aquest any i no és fàcil. No? Retirades, no? Sancions... Bueno, retirades al final, el quart dia estàvem quarts, vull dir que no ha sigut una loteria, no? Si haguéssim estat al 9 i retiren 6 i el Gerard ha fet tercer, dius, hòstia, sí, però des del quart dia estàvem quarts i hem estat sempre lluitant amb els de davant. Sí que és veritat que la penalització d'Honda ens ha afavorit, com és lògic, però al final són penalitzacions que posen per errors que cometen els equips, sí, sí. I això entra dintre d'aquesta carrera i gràcies a Déu ens ha beneficiat a nosaltres, no? Joan, com has viscut des de que es va acabar el Dakar per tu, tota la tornada a casa, com has viscut tot això? Bueno, bé, a mi, ells m'han fet disfrutar molt, tots tres, han pogut acabar, sobretot hem disfrutat molt més amb el resultat d'en Gerard, perquè bueno, tots hem estat minut a minut pendents d'ell i patint i seguint els waypoints i des de casa, però bueno, la veritat és que ho he disfrutat molt, he reflexionat molt, he fet també com ell, m'he apuntat tot el que s'havia de fer i el que no, i bueno, hem de pensar que estic en una categoria nova, que són els UTVs, que aquí érem 10 participants i que, bueno, que ara hi ha dues marques, que entraran més marques i que amb il·lusió i amb ganes de veure si podem treballar per aconseguir els recursos per tornar un altre any, no? Perquè penso que jo estic en un equip que no és un equip oficial, tenim una ajuda molt important de la marca, però no és un equip oficial, i els equips privats doncs ens autofinanciem amb patrocini, amb les aportacions de diferents persones, llavors bueno, estem pendents sempre d'aquest tema, no? Però en general molt il·lusionat i ens han fet disfrutar molt tots tres, no? Sí, i tant. D'aquests 10 participants, sí. Quants n'han acabat al Dakar? N'han acabat 5. 5? Sí, n'han acabat 4 o 5, no? Ara no sé. N'han acabat un 50%, sí. Nosaltres estàvem ja en bones posicions, inclús ja vam marcar algun tercer millor temps. Sí, sí. I per això et dic que és un tema de joventut el que hem patit nosaltres, que és una cosa molt fàcil d'entendre i de comprendre, no? Una marca nova que entra en el món dels cotxes, en aquest cas Yamaha, que és una marca que fa motos, entra en el món dels cotxes i en 3 mesos s'ha fet el que s'ha pogut, no?
contents, il·lusionats i amb moltes ganes de treballar. Seguint davant, doncs, clar. Me'n recordo, em sembla que va ser en Gerard, que l'altra tertúlia que vam fer va dir que quan tornava del Dakar necessitava uns dies de... perquè encara tenia el cap com allà al Dakar. Ha passat pràcticament un mes des de que es va acabar, encara teniu el cap allà al Dakar o ja esteu més aquí? Uf, és que el temps passa molt ràpid. Sí, clar, jo a part tinc la feina al despatx, o sigui, quan arribo m'haig de passar 15 dies per posar-me al dia de tot el que m'ha passat durant els dies que no he estat. I ara realment hem fet una setmana de vacances amb els nens, que també els deixem 3 setmanes sols i també... I tot just ara començo a tornar a reprendre la meva vida normal, no? Però sí que es triga temps, sí. Marc, com no, portes aquest tema? Hem estat algunes setmanetes una mica perduts, però vull dir, és això, arribar, agafar-nos un altre cop al taller, ajudar a casa, i ara mica en mica ja comença a tocar la moto, que ja en tenim ganes, i bueno, i avui marxem amb en Gerard i en Xaipó, ha estat una bona colla, anem a fer la vasella, vull dir, així ens passar un cap de setmana amb amics, disfrutar del temps amb la moto, i bueno, i d'aquí ja comencem un altre cop a engegar la temporada. I tant. Gerard, que ara vas tornar i homenatges aquí, homenatges allà, això també s'agraeix molt, no, suposo? No, home, per suposat, ostres, tot el que ha fet tots ells, no? Sí, que estaven presents allà a la plaça. I, no, la veritat és que he disfrutat molt, doncs, del carinyo això de la gent, no? Per, al final, les coses les fas tu per un mateix, no has de mostrar res a ningú, però és bonic quan veure, doncs, quan els amics, no, la gent que et coneix, s'alegren del que hem fet tots plegats i res, tocant de peus a terra per això i entrenant per tot el que ve i disfrutant també del moment, per suposat. Gerard, que ara se'ns ha fet aficionat a les xarxes socials, no? Veiem com fa els Facebooks aquests en directe. No, pensis, La veritat és que m'agrada el fet igual que tots ells, com en Font, el meu, que també és molt comú. Del riure, del parlar, del cachondeo, al final això també ens ajuda a nosaltres mateixos, no? Als nostres sponsors i tot plegat, i pots comptar res d'això. Són moments divertits, no? Sí. Home, ja ho podeu agafar mal, no sé. Però no, és això. No. És divertit perquè també interactues amb gent quan fas aquests d'això, no? De que parles allà amb gent de Bolívia, de Paraguai, d'allò, i bueno, tot es tracta de passar-nos-ho bé, no? I de també que el nostre esport, doncs, també es difongui cada vegada més, no? Fer un directe amb el mòbil aquí em sembla que només està a l'alçada d'en Joan Font, que s'hi va estar una hora parlant. Ah, sí? No, que dic que només ho podria fer ell de tot el que parla, així, amb el mòbil. Ostres. Home, el tio té xerrera, Sí que té xerrera. Home, aquest esport que fem no només és pilotar amb el cotxe, sinó hi ha moltes altres coses que gràcies a tot el que estem fent estem aquí, no? I penso que un pilot d'automobilisme o de motociclisme ha de tenir molts bons factors i un d'ells és el personal, no? I penso que a mi m'han ensenyat a pujar d'aquesta manera i, bueno, com ells, com tots, hem fet el que hem pogut sempre en tots els aspectes i per això estem encara fent l'esport que estimem, no? Ara, a preparar, com deia en Marc, a preparar ja la següent temporada que comença ja. Per vosaltres ja heu començat. Rosa, no sé com ho portes. Bueno, tot just ara estic mirant, tinc ganes de fer rides que em venen de gust aquest any. Hi ha algunes carreres, ara en parlàvem amb el Gerard, doncs n'hi ha una Grècia que és xula. I bueno, una mica doncs, mirar què puc fer, què tinc, què no tinc i organitzar-me ja la temporada. Però realment tinc ganes de fer coses. No ens volem oblidar dels altres dos osonencs que també han participat, en Nani, quart, també en molt bona posició, no? Tenint en compte els tres que van fer pòdium, que sí, són molt bons. Realment, clar, són equips molt diferents, no? El que és Peugeot, doncs, l'estructura que té d'equip, de tot, de pressupost, de recanvi, d'enginyers, de tot, doncs no té res a veure amb tots els altres, no? I realment amb els mitjans que tenien, doncs, estar allà, jo crec que està molt bé, ell està molt content, ha fet una bona cursa i l'equip estan molt contents, vull dir que bé. La Laia Sanz, un altre cop, que va ser la primera dona del Dakar, molt bé, no? També setzena, sí, va quedar demostrant dones, també, no? Les dones aquestes... Bueno, la Rosa va quedar tercera de dones, no? Sí, realment vaig quedar tercera. La noia que anava segona, que és una noia russa, que també m'identifico molt amb ella, perquè també té dos nens, és mare, però són molt amigues,
i la veritat és que hi havia molts dies que l'adelantava, però vaig tenir molts problemes que em van fer estar 2 hores per darrere de lo que anava i no la vaig poder atrapar. Però la veritat és que quan ens trobàvem a la pista moltes estones anàvem plegades i una persona molt maca. I la Laia, clar, és un altre nivell, ella està amb els de davant i bueno, és excepcional el que fa la Laia. Marc, ho deies, té molt potencial la Laia, ho vas dir a la prèvia. Sí, la veritat que elles totes, vull dir, des de la primera a l'última, tenen molt mèrit aguantar i córrer com ho fan, vull dir, perquè amb les circumstàncies que estem, vull dir, és un rally molt dur, vull dir, és per treure tot el barret del manera que ho fan i com acaben, i des de la primera a l'última. Ja i tant. Bé, acabem la tertúlia, Joan. T'ha quedat de dir alguna cosa? No, simplement que com a debutant ja us dic que he disfrutat molt. M'ho he passat molt bé, és una experiència molt maca a la vida per un pilot d'automobilisme poder un dia participar al Dakar. I, bueno, il·lusionat, molt content de tot el que han fet ells, sobretot perquè ens han fet disfrutar molt des de fora i, bueno, amb ganes de treballar, sobretot, de reflexionar i d'intentar un altre any si es pot tornar-hi, no? Esperem que sí, que puguis tornar l'any que ve i que vagi millor que aquest any. Ja ho veurem. Moltes gràcies, Joan, per haver vingut. A vosaltres. Marc, moltíssimes gràcies. Rosa, Gerard, moltíssimes gràcies també. I esperem que us vagi molt bé aquesta temporada i que l'any que ve el Dakar millorarà una tercera posició. No sé si es podrà fer, però la 80ena i la 29ena segur que sí. Moltes gràcies a tots. Deixem el programa per avui. Ens veiem la setmana que ve.